escatologia és com un àmbit de la reflexió teològica. Abans es deia doncs, el tractat de les darreries, el tractat dels novíssims, no? I doncs, fonamentalment tractava, pretenia tractar tot allò que ve després de la mort, no? El judici, el cel, l'infern, en l'àmbit catòlic també tractava el purgatori, etc etc. Però clar, això amb el Vaticà II va tenir com una mena d'evolució i es va veure que no es pot no només limitar l'escatologia a aquest terreny, sinó que l'escatologia doncs, és una mica el que vol donar veu al que és l'esperança de l'ésser humà, no? Una esperança que apunta cap a la plenitud, una esperança que ja té algun tipus d'alguna mena d'anticipació en aquesta història, no? I aleshores podríem dir que l'escatologia en aquest sentit, amb tots els canvis que hi ha hagut a la teologia catòlica, sobretot després del Vaticà II, l'escatologia en aquest sentit és la reflexió sobre l'esperança, donar una intel·ligibilitat a l'esperança, jo diria cristiana, però també diria l'esperança humana, no? L'esperança que busca raons d'esperar. Podríem dir, des del punt de vista de la primera carta de Sant Pere, doneu raons de la vostra esperança. Doncs la teologia intenta això, donar raó de la nostra esperança, de tal manera que no sigui una cosa merament subjectiva, sinó que sigui una cosa que es pugui transmetre, que es pugui comunicar. Evidentment, sí, és una dada escrita a l'ésser humà. L'home no es limita a satisfer-se amb les realitats que l'envolten, sinó que primer vol que aquestes realitats, a la mesura que siguin positives, les negatives que desapareguin, diguem-ne, no? I les positives, doncs, vol, l'ésser humà vol que aquestes realitats positives, doncs siguin duradores. I aleshores, això és l'esperança, el desig que el mal desaparegui i que les realitats positives doncs, durin per sempre, no? En aquest sentit sí que es pot dir que l'esperança és una realitat inscrita en l'ésser humà, no ens contentem, no ens satisfem amb la realitat que ens envolta, sinó que desitgem una realitat que duri sempre, que allò que deia Maragall, no? En la poesia del cant espiritual, aquell que cap moment li digui atura, si el mateix que li diu la mort, jo no l'entenc, senyor, jo que voldria aturar tants moments de cada dia per fer els eterns a dintre del meu cor, no? I aleshores això seria una mica el desig de l'esperança, eternitzar o fer perdurar aquelles realitats en les quals nosaltres trobem sentit.